Benvinguts al Contrainfos 95, avui 18 de febrer de 2015. Veiem a continuació les notícies. Per començar, us passem un breu resum de com va anar la presentació de la campanya contra el Taser, un armament que volen utilitzar els Mossos d'Esquadra i que produeix unes descàrregues elèctriques molt perilloses i veiem, doncs, l'explicació. Començo jo mateixa explicant que les pistoles Taser són una creació dels anys 70. Ja en el seu moment, sobretot en un model anomenat Picanas, que s'han utilitzat molt a Amèrica Llatina, que tenia un format diferent, era una, un bastó, diguem-ne, una defensa, es van utilitzar per usos civils com la ramaderia i demés, però també en casos coneguts de tortura i maltractaments. Aquesta arma ha anat evolucionant. Avui en dia hi ha una empresa fabricant que en té el monopoli, anomenada Taser, d'aquí el nom d'aquesta arma, i hem d'assenyalar diversos aspectes rellevants. Aquestes armes han estat criticades per diferents organismes de drets humans pels riscos que comportaven, alertant uns punts molt concrets. Fins ara, els informes que s'han realitzat per testar, diguem-ne, la innocuïtat d'aquestes armes s'han dut a terme sobretot per tècnics i facultatius mèdics que tenen vinculació amb aquesta empresa armamentística, i sobretot també s'adverteix el fet de que aquestes armes no es poden només tastar en un segment de la població, sinó que s'haurien de comprovar en diferents àmbits, és a dir, doncs, en persones d'edat avançada, en persones embarassades, en persones que hagin pogut consumir drogues o substàncies alcohòliques, en persones que puguin tenir patologies coronàries, mentals o d'altres tipus, i efectivament ens trobem de que no hi ha cap informe que abasti un segment ampli de la població i que hagi tastat amb suficient rigor i imparcialitat aquestes armes. Estem en un estat policial, degut a que són els sindicats dels Mossos d'Esquadra els que d'alguna manera volen fer valer la seva força a l'hora de decidir quin tipus de material i quin tipus de normativa poden utilitzar. I per acabar, nosaltres pensem que els problemes de seguretat ciutadana en el nostre país actualment passen per la brutalitat policial i la impunitat policial, i que aquesta impunitat policial és avalada pel poder jurídic en tant a la quantitat de casos que queden arxivats o que simplement no s'investiguen, i emparada pel poder polític amb aquesta democràcia trampa en la que unes persones escollides suposadament escollides i que haurien de ser les que dirigeixin aquestes actuacions són superades amb escreix per part dels sindicats dels Mossos d'Esquadra. I dia a dia em vaig trobant que he d'admetre que anem enrere i estem anant molt enrere. I en aquest sentit, respecte a les pistoles Taser o aquests aparells, ens preocupen dues coses que ja ha comentat la Laia Serra, no? De dir, a veure, ens preocupen no tant l'ús d'uns estris que poden estar justificats o no en funció d'una sèrie d'informes, una sèrie de testos que s'haurien de contrastar bé abans d'assumir la possibilitat d'incorporar-los com a dotació policial, i l'altre és el doble ús que se'n pugui fer d'aquests estris, perquè efectivament no seria la primera vegada, és a dir, s'utilitzen sistemàticament efectes d'interrogatoris, efectes dissuasoris de les persones amb les que es troben, i no és perquè sigui una experiència que puguem constatar en aquest moment aquí a Catalunya. Prova d'això que ja es van voler implantar l'any 2007. El pas de la corrent és completament aleatori i no és científic. Pot variar d'1 a 10, diguem-ne. Ja està, amb això que... Sí que va veure una situació, no sé si tu, Laia, coneixes, a Roquetes de Mar fa uns anys, i també ha hagut una polèmica per una possible mort per pistola Taser a Sevilla,
vam recollir per part de la coordinadora l'any passat i estem una mica com una fase prèvia d'investigació clara. El que sí que tenim clar és, mirant des d'un punt de vista comparat, quins efectes ha tingut en altres països i quins esforços han tingut que fer moltes organitzacions perquè això no passés, no? I és això el que ens mou a dir, i per això tenim tan clar, diguem, aquest posicionament. I des de Chiapas, indígenes txeltals que intentaven recuperar terres seves van ser reprimits per la policia a la zona de Cascada de Agua Azul. Veiem un vídeo que han fet arribar. Ejidatarios y ejidatarias celtales de San Sebastián Bachajón bloquearon el cruce de las cascadas de Agua Azul a las 6:30 de la mañana del 11 de enero. El bloqueo se realizó para exigir a las fuerzas públicas su retirada tras haber desalojado de la zona a los indígenas celtales el pasado 9 de enero. Las primeras acciones fueron la retirada del camión policial instalado en el cruce y la construcción de barricadas con árboles en ambas direcciones de la carretera, Palenque o Cocina. A las 7:30 de la mañana, la barricada situada en dirección a Ocosingo sufrió el ataque de la policía. Compañeros y compañeras corrieron a defender el área y fueron atacados con balas de goma y de velda. Los ejidatarios se defendieron con palos y piedras y lograron una primera victoria, la retirada de la policía. Durante la defensa, dos jóvenes fueron heridos por balas de goma. Pero hay una casa con la vuelta, ahora que. Echa. Hay una casa y chupines por la verga. Pistola. 380, ¿sí? Sí, son balas, pensé que era pura de. No lo toquen. El resto de la mañana transcurrió tranquilamente y sin mayores incidentes. Ningún vehículo pudo atravesar la zona tomada, por lo que los viajeros tuvieron que cruzar el tramo caminando. Muchos de ellos respondieron con empatía y comprensión hacia la acción de protesta de los celtales. Los ejidatarios de la toma repartieron volantes para ofrecer información. Ah, ben non, de tout à fait d'accord avec la manifestation. Ah, nous on est un groupe de pèlerins. Donc on est d'accord, on comprend les problèmes. On sait que le gouvernement ne fait rien. On en parle souvent dans les groupes, quand on passe ici. Et si, on est d'accord, on comprend. Et qu'est-ce que vous avez compris de ce qui s'est passé? Bah nous, on n'a pas su encore trop ce qui s'est passé ce matin, on ne nous a pas dit encore ce qui s'est passé. Mais nous, on comprend qu'il y a, depuis quelques mois, il y a des problèmes et que de plus en plus, la tension monte. La presencia policial, sin embargo, se volvió a hacer latente durante el día. Al mediodía, un helicóptero aparentemente del ejército sobrevoló las zonas repetidas veces con la clara intención de atemorizar a los participantes del bloqueo. Sobre las 4 de la tarde, 4 camiones de la policía trataron de alcanzar la zona tomada. Las fuerzas públicas solo pudieron llegar a Pamalá, a 8 kilómetros del bloqueo, dado que varios árboles les impidieron el paso. Seguim amb cròniques internacionals. Des de la selva peruana, indígenes achuar
i quichuas de la zona d'Andoas van realitzar un bloqueig fluvial per exigir a l'empresa Pluspetrol que netegi tot el pastissal de metalls pesats que durant dècades ha deixat els seus rius. Plataforma de lucha, pueblo quichua, Ñukanji manji, pueblo quichua, Ñukanji lucha man verdadero. Entonces, nin Pluspetrol pago por compensación, por uso de tierra, nin e indemnización. Y como viejo debemos defender a ellos para que ellos tengan la fuerza. Y este comunicado llega hasta el Estado Humala, que es nuestro presidente, que se preocupe por nosotros, porque nosotros somos el que cuidamos la selva, porque nosotros somos el dueño de esta tierra, porque nosotros somos los que protegemos esta tierra, no el Humala. I encomanats per aquestes mobilitzacions contra Pluspetrol, en una altra població de la Selva Central, concretament a Pichanaki, es va realitzar un bloqueig que va ser durament reprimit amb el saldo d'almenys 3 morts i centenars de ferits. També hi va haver mobilitzacions a Lima contra aquest ingrés no consultat de l'empresa Pluspetrol, concretament al bloc 108. Veiem doncs unes imatges d'aquestes mobilitzacions. En la pierna una bala, vemos que está sangrando. Ay, aumai médico y la cinti. Passem ara a l'apartat cultural informant-vos que un membre d'aquest col·lectiu del Contrainfos estrenarà un documental la setmana que ve i us avancem un tràiler. L'estrena serà el proper divendres 27 de febrer a l'Espai Fontana aquí a la Vila de Gràcia. Us recomaneu la vostra assistència. Atención Bolivia, atención a mi país, a mi patria querida. Vamos a ser testigos del lanzamiento del primer satélite boliviano. Ahí se van perdiendo los motores que suenan y que llevan al satélite que se pierde en medio
llega un momento en Bolivia en que el presidente de repente aparece enarbolando la bandera del desarrollo. Yo soy del pueblo trinitario mojeño, es un pueblo que ha recorrido muchos lugares, muchos espacios para vivir y garantizar el futuro de nosotros como pueblo trinitario. Y llegaron hasta ese lugar que hoy lo conocemos como Tipni. Pues al haber recorrido tantos años, llegaron a una conclusión que no había otro lugar mejor lugar que el que ya habían encontrado y donde se habían situado. Detrás de la carretera están las petroleras. El Tibnis está incluido en el mapa de concesiones. Yo digo, ¿cómo algunos hermanos dirigentes o algunas organizaciones indígenas de Oriente Boliviano, de Amazonía, pueden oponerse a construcción de caminos? Seguramente aquí ustedes todas las veces piensan más camino, más camino. Y donde queremos construir camino, se opone. Sobre pretexto del Parque Nacional Isidoro Sécure. Con amargas experiencias, por ejemplo, vemos cuando cruza la carretera por un territorio, la emigración de nuestros hermanos hacia las ciudades a convertirse en mendigos. Y no es el primer país que va a construir, diríamos, en áreas o en parques. Eso lo han hecho muchos países. He sido una de las marchistas y puede decirse más afectada porque a este gobierno, que mientras nosotros pedíamos respeto, él nos dio golpes, gases y maltrato. Y es por eso que pues me aferro a defender, ¿no?, a este movimiento indígena. ¿Cuál es esa política? Dividir a las organizaciones indígenas, tomando la sede de las organizaciones, como es el caso de Sidor y Conamat. Los sectores disidentes que han estado apoyando el movimiento indígena han sido criminalizados. No es que no queremos progreso, queremos progreso, pero a nuestra manera, como pueblos indígenas que somos. No es por eso que los territorios indígenas no nos lo van a quitar fácilmente ningún gobierno. I per acabar aquest Contrainfos amb una nota més dolça, us enxufem una cançoneta de la campanya SOS Menorca contra la urbanització i especulació salvatge que viu aquesta illa. Este projecte és una estafa. Menorquins i menorquines, necessitem la vostra ajuda per salvar la nostra terra. Hem de cridar ben fort perquè el govern ens senti. Ja que sembla que està sol. I com que els mitjans de comunicació no col·laboren, hem de treballar tots junts per mostrar al món la nostra situació. La terra que ens ha vist créixer i que ens ha donat tot. Na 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 na. Dolor y la presión sobre nuestra tierra, le declaran la guerra y nadie se entera. Por favor, escúchenos. Llora nuestro corazón con razón de rabia e impotencia. Hoy llora Menorca.
Fins aquí el Contrainfos 95. Us anunciem que aviat hi hauran petits canvis de format i també us de nom us convidem a participar, ja sigui enviant o proposant notícies, com també venint aquí cada dimecres a l'Infospai. Ens veiem, doncs, la setmana que ve.